Dues primeres coses del llistat que l'Ajuntament li demana als Reis. Ui, mirant els Reis li demanem sobretot feina per a moltíssima gent i dos, ser sensibles a totes aquelles persones que pateixen que els hi sapiguem donar les ajudes que necessiten. Tot el que més és feina, treballar, eh, dedicar-nos, però sobretot això, feina per a la gent i sapiguer atendre aquelles persones que més pateixen. I una cosa que li demana el senyor Coromines als Reis res, eh, el senyor Coromines demana això, pau i felicitat per tothom i res més. No, no tinc cap petició, em considero una persona molt, molt afortunada, que els reis sempre s'han portat molt i molt bé amb mi i per tant la meva, els meus desitjos personals són això, salut, felicitat, res, això per tothom.